Què has fet avui? Ja riu. Què has fet aquest matí? Aquest matí he fet un amic esmorzat, he fet una... Faig començar? No, només que em diguis, que em donguis pas pel vídeo, que és l'únic que has gravat, perquè així ho podré posar. Doncs aquest matí estic començant a fer una rutina que quan comencin els nens m'agradaria seguir, que és fer 5 minuts, no és gaire, 5 minuts d'estiraments, 5 minuts de meditació i així començar el dia. Vale. I 5 Ho has minuts gravat, de no? mobilitat. I ho he gravat. Pues vinga, dentro vídeo. Nosaltres som d'aquí. He de començar a buscar altres músiques pels timelapses. Estic posant una mica ja d'aquesta. Molt bé, el workout. I per dinar què has fet? Paella. Paelleta? Arrosset. Però aquest cop a dins de la cuina sense morir de calor. Encara que amb el temps que fa ho podia haver fet fora. Però clar, avui érem només els que érem. Doncs pues vinga, va, digues. A dins paella. Txan, txan, txan. Bueno, arribo tard, perquè tothom s'ha servit ja. Jo volia fer una foto i un vídeo de la paelleta que ha fet la ninoneta, però no... A veure quin ens vam deixar. Estilista. No, estilita. Això no existeix. I vosaltres què heu fet avui, així que valgui la pena? Això. Què heu fet a Cala Tia? Això és ballar, rap. Fer xuclar. T'has xuclat. No, així. Heu anat a la piscina de la tieta. Sí, tots tres. Pues vinga, I dentro l'altre vídeo. estava gelada. Vinga, Dentro vídeo. Bueno, doncs això és el que hem fet avui. No està mal, però és poquet, perquè jo no he gravat, no he tingut temps, he estat liat amb la feina. I jo no tinc mòbil. Pues, Fem ala, flashback. fem un flashback random, vinga. Adentro. Pum. Però has de fer poc, tocar que faci cluc. Pol, on t'hem anat? Érem tortugues ninjas, però invisibles, i vam anar a Almèria. Perquè si ens veuen caminant, doncs s'espantaran. Érem invisibles. Vale. On tenim, Pol? Almeria, vale. Pol, stop it. What do you want, Paul? Chocolates. Chocolates. Mama. Chocolate? Mama, què vols fer? Yeah? Which ice cream do you want? És que la mama no sap si em podrà menjar. Aquestes. Sí? Sure? M'agradaria, però Paul. no crec. Are you sure? Xocolata. You want those? Okay, which one? Aquestes. Gatos? Okay. What is this? Que devolvió, no sé Ten cuidado, porque ponte la cámara al suelo, al cuello. Ayuda.
No llega a tiempo. Mira aquí. Aquí, ¿eh? Ay, Dios. Los pantalones. On tenim, Pol? Almeria, vale. Almeria, vale. Almeria, vale. Almeria, vale.